Busca, Denali, on és? Busca! On és aquesta noia? Busca, Denali. Mira-la allà, corre, busca, busca! On és? Busca, corre! Vinga, busca! Corre! Corre, busca! Corre! Atent! Atent! Amunt! Som-hi! Corre a buscar! Corre, guapa! Molt bé, valenta! Molt bé! Així! Molt bé, trempada! Molt bé, guapa! Porta una aleta, home! Porta! Tu! Descarada, porta cap aquí. Porta la fusta, porta la branca, porta la branca. Porta la branca. Porta. Porta-la. Vinga, som-hi. Més. Més. Atent. Molt bé. Som-hi. No va? S'ha enfonsat. Guapa. Danaleta guapa. Molt bé, sí que sí. Busca, busca. On és? Denali, allà! Denali, corre a buscar! Corre a buscar! Molt bé, vinga a buscar! Va, fes la volta, Titi! Ves per allà! És guapa, ella. No està aquí, no està. Mira-la! Mira-la! Passa cap allà. Vinga! Passa cap allà. No, atent. Passa cap allà. Cuidado, Denali! Atent! Vinga a buscar! Molt bé! Molt bé, valenta! Vinga, teva! Molt bé, digues que sí, vinga endavant! Va, petita! Vinga que tu pots! Molt bé! Sí, senyora! Molt bé! Guapa! Vinga, vine cap aquí, valenta! Molt bé, guapa, molt bé, tornem-hi, epa, sí, quieta aquí, uah, tornem-hi, opa,
Deixa. Denali, deixa. Molt bé. Ja està. Ja està. Vine, guapa, ja està. Vine. Denali. Vine, guapa, ja està. Vinga, va. Anem cap a casa, va. Ja està, anem. Va. Molt bé. Anem cap a casa, vinga. Molt bé. Vinga, anem. Anem, preciosa. Anem. Papa. Molt bé. Vinga, cap a casa. Vine aquí. Denali, vine aquí. Molt bé. Sí, ei, molt bé, guapa. A veure, guapa, vine. Molt bé, guapa. Molt bé. Xuleta. Au. Molt bé, vinga, anem. Corre, anem. Molt. Som-hi, Denali. Vinga. Va, anem. Guapa. Corre. Salta, patiua. Vinga. Vinga, guapa. Corre.